com està l'Eli? Tot el dia que prepara el funeral. Està molt nerviosa, perquè vol escriure unes paraules de comiat i no se'n surt. Ella sempre ho vol fer, tot també. Crec que està tan preocupada pel discurs que per un moment s'ha oblidat de tota la resta. Sí, no sé. Doncs ahir la vaig veure força sencera. Jo em pensava que s'enfonsaria i... Vindrà. Jo m'estimaria més que es trenqués. S'està fent la forta i... En comptes d'acceptar que el seu germà és mort, va dient que no pararà fins que aclareixi què li ha passat al Ros. Quina putada. Jo encara no em puc creure que l'hagin matat. Ja, jo tampoc. Què fem? Anem? Vull arribar abans que ella. Sí, sí. Iago, gràcies per acompanyar-me. De res. Quina hora és? 10:30. Sóc aquí perquè vull dir-te adéu. Perquè necessito que sàpigues tot el que t'he estimat i perquè sempre has estat un tio collonut. És una putada que no hi siguis. Sempre has estat fidel a les teves idees i els teus somnis. A vegades eres una mica borde, però ets feliç i sabies el que volies de la vida i sobretot com la volies viure. I per això t'estimàvem. Saps què? He decidit continuar imaginant que ets a Amsterdam. I pensant que potser algun dia et trobo i et diré que m'ha anat a puta mare i que he fet tot el que volia. Perquè he pensat que això és el que tu faries. Gràcies, Ros. Fins que deixis de ser tu i jo deixi de ser jo. En el nostre món de bojos.
M'ha trucat el Forques i m'ha explicat que per passar el següent càsting hem de preparar dos temes nous. O sigui que són exigents. I no en tenen prou amb les que teníeu? Ah, això és que veuen que són bons. Sí, segur que d'aquí dos dies ens demanen de gravar un disc. Ja veuràs. Que bé, Beni. Sí. Aquesta es veu que ja serà l'última prova, eh? Després ja faran la selecció definitiva. I t'imagines que us agafessin per participar al programa? No ho imagino, Iago. No ho imagino. Ho veig! El Rafa i jo a la tele, ping! Aquest mes m'afegeixo a casa, a celebrar-ho. El Rafa, tu, jo, i diguem, qui vulgui venir més. No sé, potser. És que he quedat amb l'Abel. Ha tornat a Tamariu. Ah. Bé. I per què no veniu tots dos? Ah. Acollonut. Eh? Sí, segur que li ve molt de gust. Doncs no se'n parli més. A les 9 a casa, a sopar. Perfecte, vinga. Pel càsting. Pel càsting. Els ulls. Sí, sí, sí. Sí. Què? Bo. És bo o no és bo aquest cava? Boníssim. Però el cava no es pren amb les postres. Sí. Això els pobres, que només en poden comprar una. La gent en categoria, eh? Menja amb aquest cava d'aquest. Del bo. Del millor nano. Jo el trobo excel·lent. Eh? Veus? L'Abel? Em queda. L'Abel sí que té bon gust. Va, vaig a preparar les postres. Ah, molt bé. Mira, n'agafo una altra. Eh, d'acaba? Sí, sí. Fins ara. Se veu content el Iago, eh? És un nano, collon. A veure, quan vas desaparèixer es va quedar fet una merda. Però ets aquí. És que pel Iago la família és molt important, tio. Molt. Doncs encara que no t'ho creguis, per mi també. No, m'ho crec, m'ho crec. I no seré jo qui et jutgi per començar a fer de pare de gran. Jo vaig fer el mateix amb el Max. Amb el meu Max. No en tenia ni idea. Sí, sí. Un dia es va presentar a casa i va dir que era el meu fill. Així, pam, bim-pam, com en una pel·lícula. Esclar, jo no ho sabia. És diferent. Tu sí que sabies que tenies un fill. Sí, però la seva mare no em va deixar parlar-hi mai. No, ho sé, ho sé, ho sé. Ho sé. I no t'estic fent cap retret, eh? Però precisament per això, com que us heu conegut que el Iago ja era gran, heu d'aprofitar tot el temps que tingueu per estar junts. És el que intento fer, però... Fill, ja sé que el temps perdut no es pot recuperar. Ens estem coneixent. Però em fa feliç veure que se n'ha sortit. De fet, vosaltres heu començat d'una manera... El Iago li va costar assumir... que tu ets aquí i que et preocupes per ell. I quan ja ho tenia clar, vas tu i desapareixes, collons. Ja sé que ho vaig fer molt malament, però... No, escolta'm, no t'estic demanant res ni fent cap retret de res. Només vull que no tornis a desaparèixer, collons. Que el Iago és bon nano i et necessita, i collons, que ets un pare... I jo també el necessito a ell. A més, no tinc cap intenció d'anar enlloc. Et juro que no li tornaré a fallar. Ja m'agrada. Les postres. Que interrompem alguna cosa? No, comences de consogres. Ui, quina por. Cava, fresquet, fresquet, Beni. Vinga, obre'l tu. Vinga.